L'any 1999, el senyor Jordi Pujol, en el debat d'investidura, ens deia que l'objectiu principalíssim era que la Generalitat de Catalunya recaptés tots els impostos pagats al nostre país. Això ja ens sona a la pel·lícula aquella del conte de la marmota, que cada dia ens anem llevant amb els mateixos discursets, però que al final portem ja 12 anys des d'aquella promesa i estem exactament en la mateixa situació. Ens diuen des de Convergència i Unió, ho hem escoltat ara per part del president de la Generalitat, que el 2012 sí que ho farem. El 99 era l'objectiu principalíssim, però ara el 2012 segur que ho farem. El 2012 segur que ho farem amb una majoria absoluta del Partit Popular, com indiquen totes les enquestes. Amb una majoria absoluta del Partit Popular, com indiquen les enquestes. Ahir hi havia l'acord Mas-Zapatero, el nou acord Mas-Zapatero, ja n'hi havia hagut un per retallar l'Estatut, que acordaven l'endeutament de la Generalitat. I avui titula, en aquest cas, un diari, el diari Avui, l'acord Mas-CTP desferma una rebel·lió de territoris contra el privilegi català. Un acord per endeutar-nos desferma la rebel·lió dels territoris en contra del privilegi català. I vostès ens diuen que el 2012 aconseguiran el concert econòmic a Madrid? Crec que hem de ser més seriosos i més formals en aquest Parlament de Catalunya i no voler enganyar la ciutadania. Aquí el que passarà el 2012 és que l'inculmaran al mort del PP, que com que no voldrà ni acceptarà, evidentment, ni el pacte fiscal ni el concert econòmic, serà una vegada més culpa de l'espanyolisme recalcitrant, que són i que l'exerceixen, els que no hauran concedit a Catalunya el concert econòmic. Quan avui podríem estar votant una llei pel concert econòmic en aquest Parlament per tal de resoldre el problema estructural que té el poble de Catalunya. Hi ha un proverbi xinès que diu l'estratègia sense tàctica és el camí més llarg cap a la victòria, però la tàctica sense estratègia és el camí més curt cap a la derrota. Vostès ens estan portant a la derrota amb una tàctica sense estratègia, més endeutament sense res que ens porti a resoldre el problema estructural. I no podem donar suport a aquest govern de la Generalitat cap a la derrota. Vostè, senyor Andreu Mas-Colell, és una persona de prestigi internacional. Vostè no es mereix patir la humiliació d'haver d'anar a Madrid a demanar permís perquè la Generalitat de Catalunya es pugui endeutar. El poble de Catalunya no es mereix la humiliació d'haver d'anar a demanar a Madrid permís per endeutar-se i haver de patir l'espoli fiscal que patim. Convenci el senyor Artur Mas i el seu grup parlamentari.